El Partit Popular, el PI i Ciutadans han presentat un escrit a la mesa del Parlament. Reclamen a la presidenta del govern que els entregui l'avantprojecte de llei de mesures fiscals del nou règim especial per a les Balears. Les tres formacions recorden a Armengol que s'hi va comprometre ara fa una setmana. A mi em pareix molt bé que ella ho utilitzi com a esquer electoral, que és com ho ha utilitzat, però el que no pot ser és que ella disposi... Ara no pot ser, pot ser, però el que no pot fer és utilitzar una compareixença parlamentària en què se suposa que hem d'estar tots en igualtat de condicions i tenir allà un material que no té ningú més. En qualsevol cas, el grup parlamentari no, socialista no té aquest text i supos que se facilitarà en el moment que sigui oportú.